L'eina de missatgeria del pla terapèutic que incorpora l'ECAP i el SAP és una eina transversal que porta un mitjà de comunicació i gestió de la medicació dels usuaris entre els pacients prescriptors de diferents nivells assistencials, els farmacèutics o farmacòlegs de la unitat del medicament i els professionals de les oficines de farmàcia, permetent així un treball integrat i d'equip en l'abordatge del pla terapèutic de cada usuari. Per tal d'accedir a la missatgeria, ho podrem fer des de la pantalla de prescripció activa a través del botó missatgeria de la part inferior de la pantalla. En clicar-hi visualitzarem dues pestanyes, una per visualitzar missatges rebuts i una altra per generar-ne de nous. La pestanya Enviament ens permetrà generar els missatges nous i segons la casella que decidim marcar podrem generar-ne diferents tipus. Així, clicant la primera opció podrem enviar el pla de medicació al pacient. La segona opció ens permetrà enviar un missatge a un altre professional prescriptor. La tercera ens deixarà fer una consulta a l'unitat del medicament. La quarta, enviar un missatge a les oficines de farmàcia. I l'última opció ens permetrà notificar una incidència tècnica. Un cop generat el missatge, la pantalla ens oferirà la possibilitat d'imprimir-lo i o enviar-lo a través dels botons corresponents de la part inferior dreta de la pantalla de missatgeria. Si cliquem l'opció Enviar pla de medicació al pacient, ens permetrà, cas que el pacient hagi donat el vistiplau per rebre missatges, generar-ne un amb el darrer pla per tal de fer-se-la arribar amb les modificacions introduïdes i les instruccions que desitgem. O cas que no hagi donat el seu consentiment a la comunicació per correu, generarà una tasca administrativa per tal que el personal del taulell li pugui imprimir i el pugui passar a recollir des del punt d'atenció més proper. La segona opció, coordinació pla terapèutic-pacient, ens permetrà seleccionar alguna medicació activa i en generar el missatge automàticament ens omplirà, amb la seva descripció, el camp medicament. El següent camp, el camp prescriptor destinatari, s'omplirà amb les dades del professional que va generar la prescripció, ja sigui metge de primària o un especialista hospitalari. D'aquesta forma, el missatge s'adreçarà al professional que figura en aquest darrer camp. Els camps inferiors es corresponen al primer, a un desplegable en el que podrem triar diferents opcions prefixades i un darrer camp motiu en el que especificarem els motius o causes del missatge creat. El professional destinatari rebrà aquest missatge en les 24 properes hores per tal de poder respondre al requeriment que li fem. L'opció consulta terapèutica unitat del medicament permet, com en l'anterior cas, seleccionar una prescripció o no que figurarà el missatge generat, seguit d'un camp en el que el professional pot explicar qualsevol dubte o consulta referent a la teràpia dels usuaris. Aquesta consulta s'enviarà al farmacèutic d'àmbit o territori per tal que pugui contestar-la. Probablement en un futur proper també es podran adreçar consultes més complexes a l'Institut Català de Farmacologia ubicat a l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron. En clicar a la quarta opció, podrem generar missatges a les oficines de farmàcia del territori, que visualitzaran a l'hora de dispensar la medicació als usuaris. Aquestes alertes permetran avisar els professionals de les oficines sobre qüestions i alertes relacionades amb els usuaris que tenen a les seves oficines i, a la vegada, els permetran enviar-nos missatges de retorn quan s'escaigui. El darrer tipus de missatgeria, consulta del funcionament del mòdul de prescripció, ens permetrà generar missatges per possibles problemes tècnics que ens podrem trobar per tal que l'oficina tècnica pugui trobar una solució o explicació al nostre problema. La resposta ens arribarà al correu que ens apareixerà a la mateixa pantalla. Si el pacient té associat un missatge que hem rebut com a professional destinatari i no hem llegit, ens apareixerà el botó Missatge de la pantalla de prescripció activa en fons carbassa. En clicar-hi podrem accedir al missatge que ens han enviat associat a aquest usuari, llegir-lo i marcar-lo com a revisat si volem. Cas que vulguem incorporar el missatge rebut a la història del pacient, podrem clicar al botó amb el dibuix del Fonendo i un llapis i aquest text s'incorporarà al seguiment clínic del pacient, en forma de nota, apareixent el text Nota guardada en el marge esquerre de la pantalla de missatgeria. Un cop marquem el missatge com a revisat, el botó deixarà de tenir el fons carbassa. El camp resposta només estarà funcional en el cas que el missatge que ens hagi arribat provingui d'un altre professional prescriptor del nostre àmbit. Cada professional podrà tenir en la pantalla de les alertes clíniques el recull de missatges que ha rebut sobre els pacients que tracta. Per accedir-hi, haurà de clicar al botó en forma de símbol o roba amb un llapis de les alertes clíniques i podrà veure tots els missatges rebuts. La pantalla de missatges rebuts presenta un camp superior on podem fer filtres per missatges pendents o per períodes de temps, un camp mig on podem veure les dades de cada missatge, amb la seva data, el CIP i nom del pacient, l'àmbit del missatge, el col·legiat prescriptor que l'ha originat i una casella per marcar el missatge com a revisat si ho desitgem. Uns camps inferiors que es modificaran a mesura que ens movem sobre les línies dels missatges rebuts ens mostraran els col·legiats destinataris i el text del missatge. Des d'aquesta pantalla també podrem, en els casos de consultes interprofessionals, enviar una resposta o adjuntar el text de la resposta al seguiment clínic amb el botó corresponent ja explicat.